Estatal Televisió, ja us ho vam dir dijous passat, amb motiu del ple de l'estat de la ciutat a Granollers, entrevistarem els portaveus dels diferents grups polítics, acabarem aquesta sèrie entrevistant l'alcalde de la ciutat, Josep Mayoral. Vam començar amb el portaveu del Partit dels Socialistes, el grup més votat a l'Ajuntament, i continuarem amb el que seria el portaveu de Convergència i Unió, que és la segona força més votada, en aquest cas però no és el portaveu, sinó que és la persona que per segon any consecutiu fa la intervenció de CiU en el ple de l'estat de la ciutat. Àlex Sastre, benvingut. Gràcies per ser aquí. Com dic jo, segon any que vostè fa la intervenció de Convergència i Unió en el ple de l'estat de la ciutat en comptes de fer-ho portaveu, què us pius, canal? Això vol dir que vostè, Àlex Sastre, serà el candidat de Convergència i Unió a les pròximes eleccions municipals? Vostè molt directe. Tenia ganes de preguntar-li. Miri, jo això no li puc dir perquè no... Primer perquè és una decisió que no està presa i segon perquè és una decisió que no l'haig de prendre jo. En tot cas, això ho ha de fer la militància del meu partit, dels meus partits, perquè en aquest cas doncs, Convergència i Unió és una federació i, per tant, és la militància que ha de decidir qui serà el proper candidat. Per tant, això és una decisió que es prendrà en els propers temps, no sabria dir-li exactament quan, però per tant, no és una decisió que li pugui dir, no està presa i, per tant, jo això no li puc dir perquè no ho sé. Però a vostè li agradaria... En el cas doncs, que hi hagi opcions, vostè faria un pas endavant? Sí, és a dir, jo penso que qualsevol persona que està en política i s'estima la ciutat i té ganes de fer coses, doncs li ve de gust fer un pas com aquest i per tant jo estaré a la disposició d'allò que creguin els meus companys. Si els meus companys doncs, volen i a mi em fa il·lusió doncs, fer un pas endavant, doncs el faré sense cap problema, és més, amb moltes ganes. Falten menys de 2 anys per unes eleccions municipals. Sí, és veritat. Passa el temps molt ràpid. Sí. A la federació, o almenys quin és el procediment que segueixen normalment quan han de prendre decisions així? Primàries, no ho fan vostès? Com funcionarà? Saben una mica com funcionaria aquesta vegada o no? Bé, això jo li puc explicar, diguéssim, el procediment estàndard que segueix doncs, a la federació, que és en aquest cas doncs, es proposa o la direcció del partit a la ciutat, amb una decisió presa conjuntament amb la direcció nacional, perquè també hi té coses a dir, doncs, es proposa un nom a la militància dels dos partits, perquè ningú ha dit doncs, que hagi de ser forçosament un partit qui prengui la decisió, sinó que han de ser els dos conjuntament, perquè és una federació, i aquesta militància de la federació doncs, ha de ratificar aquesta proposta o no. Per tant, diguéssim que és... No és un procés de primàries, perquè no hi ha molts candidats a l'hora de votar, però sí que és un procés, diguéssim, obert, on es poden posar diferents noms sobre la taula en el procés. Vostè ja ha dit que és normal, no? Doncs que un tingui ganes, no?, de fer aquest pas quan es fica en política. Vostè és molt jove. El fet de fer un pas com aquest vol dir que té una ciutat al cap, no? Que hi ha un model de ciutat que és el que vostè creu que seria bo per Granollers, no? A grans trets, perquè ara no estem en campanya i etcètera, però a grans trets, com li agradaria, o sigui, quin seria el gran projecte de ciutat que tindria vostè? Miri, primer de tot jo haig de dir que no és el projecte meu, és a dir, no hi ha un projecte meu per Granollers, sinó que hi ha un projecte de Convergència i Unió per Granollers. Per tant, jo això ho haig de matisar perquè jo ara li puc dir com m'agradaria a mi que fos Granollers, però un projecte diguéssim que està compost per les mirades, per les visions de moltes persones diferents i fins i tot per una manera de fer que també emana una mica del partit, no? I perquè la gent que en formem part doncs, ens queda una mica arrelat. Home, jo li haig de dir que jo penso en Granollers com en una ciutat amb molta més... És a dir, a mi em dona la sensació que Granollers està... Jo amb això no vull dir que Granollers, a vegades dona la sensació que els de la gent de l'oposició diem que Granollers no ens agrada. Això no és veritat. A mi Granollers m'agrada, jo estic molt orgullós de la meva ciutat. M'agraden la gran part de les coses doncs, que hi ha a Granollers, l'enorme majoria, però penso que n'hi ha algunes que es podrien fer millor, sobretot aquelles que ens han de donar, diguéssim, un caràcter com a ciutat més marcat fora del que és el propi Granollers. És a dir, jo crec que ens falta obrir-nos a la comarca, hem d'exercir més la capitalitat de la comarca. Crec que ens falta també reivindicar-nos en el nostre lloc que ocupem a Catalunya. Crec que estem en un enclavament territorial clau, sobretot per molts dels projectes que es volen dur a terme al país. I, per tant, jo crec que Granollers ha de desenvolupar moltes polítiques que li permetin dir al món: som aquí, som Granollers i tenim tot aquest bagatge de coses que són fantàstiques per oferir-vos. Per tant, jo crec que el projecte Grans Trets crec que l'hem de resumir en
rellençar Granollers com a ciutat clau. Bueno, deixem aquest tema si de cas, anem a parlar de l'altre. Segur que tindrem ocasió de tornar-ne a parlar. Li faria més preguntes, però és que si no, no tindrem temps. I hi ha diversos temes que van sortir el dia del ple de l'estat de la ciutat. Òbviament, sobre l'estat de la ciutat, doncs, els grups fan la seva anàlisi i l'oposició, doncs, és normal, doncs, com ja va dir vostè, que vulgui recalcar aquelles coses que no acaben de funcionar prou bé. I una que no funciona gens bé, segons el seu grup municipal, és tota la gestió de Granollers Promocions. Per vostès s'ha fet molt malament. L'altre dia el portaveu del PSC, Jordi Terrades, defensava aquesta gestió aquí, però quines són, què seria el més greu amb tota aquesta cronologia, segons vostès, el que ha passat amb la gestió aquesta de Granollers Promocions? Mira, el més greu per mi és que els ciutadans de Granollers ja han perdut molts diners amb això. Quan parlo de diners, evidentment no vol dir que hi hagin perdut diners de la seva butxaca, perquè això, diguéssim, Granollers Promocions és una societat municipal que el seu capital és íntegrament, 100%, per part de l'Ajuntament de Granollers. Per tant, és diner públic, no és un diner, diguéssim, de cadascú de nosaltres, però al final ve dels nostres impostos, de les nostres contribucions, de les nostres taxes a les arques municipals. Per tant, hi hem perdut molts diners aquí. S'han fet coses que no s'haurien d'haver fet. Jo no discuteixo que Granollers Promocions, el seu sentit estratègic, és a dir, fomentar, doncs, una reserva de sòl per desenvolupar vivenda de protecció oficial, evidentment això és indiscutible que s'ha de fer. Fa uns quants anys tenia molt més sentit que ara, perquè ara ens trobem, doncs, amb una crisi econòmica que sobretot té la seva arrel o que afecta principalment al sector immobiliari, i això doncs, trastoca bastant moltes coses, no? Però aquí jo crec que s'han fet a Granollers Promocions, s'ha possiblement sobredimensionat la societat, i en algunes decisions s'ha estirat més el braç que la màniga. Dos factors, deien, o es defensa des del govern. Arriba la crisi i algunes operacions, entre cometes, arriscades o agosarades, bueno, s'han de com aturar, no, diguéssim, o es compra el terreny, després no es pot edificar, que s'anul·la l'àrea, etcètera, etcètera. I després la zona del costat de l'estació de mercaderies és una zona amb clara projecció de futur. En això estaria d'acord? Sí. Sí, sí. Jo estic d'acord en que la Bòbila és una zona de la ciutat de Granollers en què és una zona que s'ha de desenvolupar. Té unes dificultats en aquest moment, que és, vostè ho ha dit, la pròpia estació de mercaderies perilloses, però és indiscutible que la zona de la Bòbila és una de les zones o un dels sectors de Granollers per on la ciutat pot créixer, perquè Granollers és una ciutat que pot créixer poc, perquè està molt limitada, doncs, per diferents obstacles, en el bon sentit naturals, de la paraula, no? Diguéssim, naturals o bé urbans, i per tant és un dels llocs per on pot créixer. Ara, que jo digui això no vol dir que justifiqui en cap manera la manera en com s'ha volgut créixer en aquest sector. I després, una altra cosa que va dir Jordi Terrades és que no es dissoldrà la societat perquè se li està donant més diversificació d'usos. Vostès diuen que sí, que s'ha de dissoldre i que s'ha de fer amb transparència. Bé, jo ara, diguéssim, m'agafaré les últimes paraules del senyor Terrades com les definitives o com la voluntat que té l'Ajuntament, perquè fins ara, diguéssim, no hem sapigut ben bé a què tenir-nos. És a dir, nosaltres hem demanat des de fa molt de temps la dissolució de Granollers Promocions per tots aquests motius que li dic, perquè doncs, acumula unes pèrdues importants, està en un, jo crec que sobredimensionat per la funció que ha de tenir en aquests moments en els que estem. L'Ajuntament no ens ha fet cas en aquest temps que hem demanat la seva dissolució. Després semblava que sí, el que vam demanar és que es fes ben fet, després va ser que no, i ara, segons em diu vostè, o segons diu el senyor Terrades, doncs definitivament sembla que no es voldrà dissoldre la societat municipal. Bueno, nosaltres ho vam dir molt clar en el ple, en aquell moment no ens van respondre en aquests termes, suposo que després, doncs, no sé si s'ho han pensat millor o diguéssim que no van tenir temps, com va dir el senyor Terrades. Per tant, nosaltres seguim pensant, ens hauran d'explicar ben bé què és aquesta diversificació d'usos, suposo que aquí si deu incloure, doncs, afegir-hi diferents coses que maquillin o que, diguéssim, desgreugin l'estat dels seus comptes, perquè si no... És que va dir que no eren tan dolents. Bé, i què ho va dir el senyor Terrades, sí, això? Bueno, jo no sé el senyor Terrades si diu que els informes són... si diu que els comptes són dolents o no, però bueno, és que també hi ha informes d'intervenció
que n'avaluen l'estat d'aquests comptes. Per tant, bueno, no és una qüestió de que ho hagi de dir el senyor Terrades o jo, és que gairebé és una cosa, diguéssim, que a nivell comptable cau pel seu propi pes. Per tant... Amb aquest tema i també amb altres, sobretot amb aquest falta de transparència, ho han dit vostès, però també amb molts d'altres, falta de participació, falta doncs, d'informar prou bé o comptar prou amb l'opinió de l'oposició. No? Sí. És una crítica que persisteix. Sí, pel que veiem, doncs, no la fem nosaltres sols. És a dir, a vegades un podria pensar doncs, que si l'haguessin fet només el grup de Convergència i Unió en aquest ple i no l'haguessin fet doncs, els altres grups, doncs, un podria pensar que bé, potser és nosaltres que no tenim una forma d'actuar correcta, però quan veus doncs, que tots els grups municipals doncs, van coincidint amb aquesta crítica, home, doncs, potser sí que hi ha algun problema en aquest sentit. Jo ja els hi vaig dir en el ple doncs, a l'equip de govern. L'equip de govern té majoria absoluta, per tant, no necessita de l'oposició per governar. Això és absolutament legítim i, a més, és el joc polític en el que tots ens atenim a jugar. Per tant, l'equip de govern, jo li vaig dir, són molt lliures de poder governar sense la participació de l'oposició. Però el que no podem fer creure alhora és que l'oposició, diguéssim, som gairebé doncs, copartíceps de forma directa del que es fa en aquesta ciutat. Per tant, una cosa o l'altra, si realment hi hem de participar, doncs hi participarem, però haurà de ser una forma molt més activa, i si no, doncs ells poden tirar endavant, però no podem doncs, enredar la gent. Temes concrets, carrer Girona. Discutien l'idoneïtat del moment, no?, de tirar les obres endavant? No ben bé. No discutim la idoneïtat del moment, perquè si no... ens haguéssim oposat en aquestes obres. I això és una cosa que nosaltres mateixos, Convergència i Unió, portàvem en el nostre programa electoral, gairebé com un dels punts més essencials. Nosaltres des del primer moment hem dit que el carrer Girona s'ha de reformar, perquè és que només fa falta passar-hi, bueno, ara evidentment doncs, està en obres, però 2-3 anys enrere doncs, és un carrer que estava, doncs, diguéssim, que no era adequat al que representa per la ciutat, no? I a més, doncs, allà hi tenim un eix comercial que s'ha de potenciar molt més i per tant, doncs, s'hi han de fer reformes a nivell, doncs, estructural del carrer i, per tant, nosaltres no hem dit que... És evident que no és un moment esplèndid, no?, per fer una reforma d'aquest tipus, però jo penso que si l'Ajuntament doncs, si té capacitat econòmica per fer-ho i a més doncs, hem rebut ajuts d'altres llocs, doncs s'ha de tirar endavant perquè és una necessitat. És una necessitat. Hi ha altres coses que sí que són més importants. Però vostès ho haguessin fet diferent. Nosaltres no l'haguessin fet així. Sí, això també és cert. Nosaltres el que hem intentat amb aquesta reforma és no oposar-nos-hi de forma directa, és a dir, nosaltres hem dit des del primer moment, i a més ho vam especificar, fer una roda de premsa i ho vam intentar explicar el millor possible, que nosaltres estem d'acord en reformar el carrer Girona, però no ho haguéssim fet de la mateixa manera que ho ha fet l'equip de govern, per un motiu essencialment de mobilitat, essencialment. A mi em sembla molt bé, trobo que és una pràctica també lloable, consensuar les coses amb els veïns, i els veïns del carrer Girona, evidentment, són... Caram, qui viu, per tant, hi té molta cosa a dir, però el carrer Girona no podem oblidar, i no ho dic jo, ho diu el pla de mobilitat fet per l'equip de govern, que per anteriors equips de govern, diu que el carrer Girona és una via principal de la ciutat i, per tant, s'ha d'anar molt en compte en retocar-ne la mobilitat. I, per tant, nosaltres el que vam fer és proposar tota una sèrie de millores, rotondes a l'inici i a la fi de les obres que s'estan fent ara mateix, alguns, doncs, eliminar alguns girs a l'esquerra, per agilitzar la mobilitat que segurament es veurà ressentida quan s'acabin aquestes obres. Bueno, ara quan s'acabin les obres veurem com va això. Per cert, que sobre aquest projecte també van dir que el regidor d'obres, Albert Camps, havia anat a la federació a explicar-los el projecte, no vostès? Sí, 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 jo no dic que l'Albert Camps no ens l'expliqués. El que jo penso és que el senyor Camps, diguéssim, ens el va venir a explicar, ens ho va explicar, diguéssim, com una cosa per acabar de decidir. En aquell moment doncs, la informació no ens la va poder facilitar, és a dir, nosaltres simplement ens vam quedar amb el que ens va explicar. No va portar planos i sí, coses sí, els concretes. Va portar, però els tècnics doncs, li havien demanat que no els facilités, perquè entenc que és una cosa de zel, exacte, ja. De zel laboral, i aquests planos ja no els vam tornar a veure més fins que va ser una cosa pràcticament tancada. No? Aleshores, nosaltres vam intentar fer unes aportacions, que no han estat escoltades i, a més, sembla ser que, doncs, que el senyor Camps no li va agradar massa aquesta manera de fer. Bueno, nosaltres vam pensar en aquell moment que era una forma doncs, de treballar en positiu, no? Perquè ja que no ens semblava bé l'obra, però sí que creiem que hi havia coses a retocar. Bueno, doncs, això ha quedat així.
Ara precisament ha parlat de dinamització del comerç, no? Aquest és un tema que vostè va destacar també el dia del ple de l'Estat, no només de la dinamització comercial, sinó també de polígons, no? com a sectors econòmics importants i que cal donar-los una revifada, no? Però com? Perquè, clar, això és el que vol tothom, no? Sí, és molt complicat. A veure, aquí hi ha diversos aspectes. És a dir, primer jo el que vaig dir és que i ho vaig aportar no com una xifra retret exclusivament a l'equip de govern, sinó i ho vam fer molt els grups municipals, el que vam fer és fer una radiografia de l'estat de la ciutat, no? perquè aquest és el nom del ple. I el que vaig dir és que, segons informacions periodístiques, doncs hi ha a la vora de 100, dic a la vora perquè sí. La xifra exacta doncs, segurament s'ha modificat, espero que n'hi hagin menys ara que quan va sortir aquesta xifra, a la vora de 100 naus buides o locals buits en els polígons, i a la vora de 800 locals comercials sense utilitzar granollers. Clar, això és un problema que no el patim exclusivament en aquesta ciutat, és a dir, és un problema de país, és un problema més ampli que això, no? Per tant, clar, com dinamitzar això? Bueno, no es tracta de dinamitzar el polígon o de dinamitzar el comerç exclusivament, sinó que és un problema, jo crec, que a nivell econòmic. Nosaltres sí que vam proposar una sèrie de mesures en el pla de xoc, sobretot pel tema de l'atur, és a dir, yeah. Al final, jo crec que el tema, per potenciar, diguéssim, que hi hagi moviments en aquest sentit, polígons, comerços, jo crec que l'única manera és ajudar a créixer les petites i les mitjanes empreses, que són, o bé ajudar a que les grans empreses també s'instal·lin a la ciutat, que aquesta és una altra manera. Sobre això, doncs, home, vam dir que Can Muntanyola hauria de fer més del que està fent. A nosaltres ens dona la sensació que Can Muntanyola, que és un projecte que a nosaltres també ens atrau, perquè és un projecte doncs, per crear empreses, per ajudar-les doncs, a engegar, doncs possiblement li falta una empanteta perquè no li acabem de veure el fruit. I una altra cosa que vam dir és que bueno, segurament, això no és una cosa que afecti l'Ajuntament, però una altra cosa que segurament falta en aquests moments és que les empreses, moltes empreses, no tenen accés a la liquiditat per part doncs, de les empreses, dels bancs, que són els que han de deixar aquests diners. Jo crec que aquest país, aquesta ciutat, de gent amb idees, de gent amb ganes de treballar, de gent amb coses per tirar endavant, en tenim molta. Ara, el que passa és que primer els hem de donar les eines bàsiques per tirar endavant un negoci i, segon, els hem d'acompanyar en aquests inicis. Can Muntanyola pot fer aquesta segona part i la primera, doncs, evidentment, el que és més difícil de fer des de l'administració pública és ajuts directes en aquests moments. Una cosa que sí que podem fer és simplificar molt els tràmits per a la creació d'una empresa, que ara mateix són bastant farragosos. Ara que parlem de crèdit, de deute, etc, etc, una queixa recurrent ja des de fa, no sé, 2, 3, 4 anys que fa l'alcalde, que és el deute que té el govern català amb l'Ajuntament de Granollers. Un deute que en aquests moments, aquest any, se situa a 7,5 milions d'euros. Havia estat més alt encara. Com a regidor de Convergència i Unió, com pensa que s'ha de gestionar la morositat del govern amb els ajuntaments? Com solucionem això? És que això és un problema de liquiditat del govern de la Generalitat. Jo crec que el govern de la Generalitat ara mateix, això no és un secret que jo descobreixi, sinó que ho sap tothom, té un problema financer important i, per tant, repercuteix a tots aquells que han de rebre, diguéssim, transferències des del govern de la Generalitat. Des dels ajuntaments, passant pels proveïdors, passant pels propis funcionaris que cobrem directe o indirectament, perquè jo en aquest cas no sóc funcionari, però diguéssim que el meu sou ve del govern de la Generalitat. Per tant, aquí hi ha tota una sèrie de despeses. Què és el que ha fet el govern de la Generalitat? Doncs es va trobar una situació absolutament desastrosa i el que està fent doncs, és intentar sortir-se'n com pot. És evident, nosaltres no neguem, només faltaria que el govern de la Generalitat té un deute amb aquest Ajuntament. Això està claríssim, no? I sempre, quan s'ha demanat al govern de la Generalitat, a través doncs, de mocions o quan hagi fet falta, doncs nosaltres hem estat... Nosaltres, abans de ser regidors de Convergència i Unió, som regidors de Granollers. I, per tant, nosaltres el que defensem és el municipi. I en aquest cas, doncs, la Generalitat, sigui de qui sigui, té un deute amb aquest Ajuntament. I el reclamem encara que sigui Convergència i Unió. Això seria d'un sectarisme inacceptable per part nostra, per part dels ciutadans de Granollers, no? Per tant, nosaltres el reclamem. El que també li vaig fer la reflexió al senyor Mayoral és que
tenint doncs, un ajuntament que no està en una situació crítica, malgrat que tenim un deute important, però no estem en una situació crítica com podria estar, per exemple, el govern de la Generalitat, el que li vaig recomanar és que ells haguessin pogut assessorar en l'anterior govern de la Generalitat, que és el que va deixar doncs, la Generalitat amb aquesta situació doncs, d'unes finances amb un forat, amb un cràter descomunal, perquè eren els del seu color polític. Ara això és passat, bueno, doncs ja està, no importa. Ara tenim un deute amb la Generalitat, doncs que el pagui i en la mesura del que sigui possible, jo espero que doncs, es pugui fer el més aviat possible. En aquest sentit, l'austeritat en pressupostos, en gestió que practica el govern municipal i que permet doncs, que, com diu vostè, les finances on estiguin equilibrades i hi hagi una certa calma dins d'aquesta gran austeritat, li sembla bé això o no? Li sembla bé que es gestioni així, amb aquesta austeritat? A veure, és veritat que els pressupostos de l'Ajuntament de Granollers han disminuït els últims, no sabria dir-li amb exactitud, 4 o 5 anys. Des d'aleshores doncs, hem disminuït sensiblement, em sembla que a la vora d'un 15%, ara estem en uns 75 milions d'euros anuals de pressupost, doncs han disminuït sensiblement. Però és que jo l'austeritat no crec que sigui, diguéssim, una emergència a la que haguem de recórrer ara. Jo crec que ha de ser un valor de fer, troncal no? del fer política, sobretot perquè estem gestionant diners públics. Per tant, bueno, ostres... Però representa que aquí l'austeritat s'ha aplicat des d'abans de la crisi, si no ara no estaríem així. Bueno, no és que s'hagi aplicat l'austeritat des d'abans de la crisi. Jo crec que s'han fet les coses amb una mica més de seny que altres llocs. Això, i li repeteixo, és a dir, l'Ajuntament no està en una situació crítica, però l'Ajuntament també té deutes, és a dir, també hi ha deutes que pagar i aquest deute, doncs, és evident, també s'ha anat reduint. Però el que no podem comparar és l'austeritat que ha d'aplicar un ajuntament com el de Granollers, que té uns comptes mínimament doncs, estables, amb l'austeritat sobremanera que ha d'aplicar el govern de la Generalitat, fins i tot per sobre del que, evidentment, el propi govern voldria, perquè es va trobar un estat financer molt diferent del que té l'Ajuntament de Granollers. Hem d'anar acabant, però sí que m'agradaria treure un tema abans d'acabar, perquè vostè és molt actiu amb les xarxes socials, no? Ara faig una mica un símil així. L'alcalde Mayoral diu que el seu despatx és al carrer, i jo no sé si el despatx de l'Àlex Sastre és al Twitter, però és una eina imprescindible per fer política avui en dia, les xarxes socials? No, imprescindible no és. Imprescindible per fer política no és el Twitter, ni el Facebook, ni res d'això. De fet, les xarxes socials jo no crec que siguin imprescindibles per res, per cap aspecte de la vida. No? Per tant, això jo crec que és una cosa que també l'hem de transmetre perquè al final correm el risc de donar la sensació de que sense Twitter no es pot fer res. No? És cert que jo sóc actiu a les xarxes socials, m'agrada, però també és una manera... És a dir, el senyor Mayoral diu que el seu despatx és al carrer, perquè ell també té un despatx, jo no tinc un despatx. Com a grup sí que en tenim un de físic a l'Ajuntament, no? Però ja està bé que l'alcalde doncs, hi dediqui estones, no? Estar al carrer i escoltar la gent. Jo no tinc despatx i, per tant, jo haig d'arribar als ciutadans de totes les maneres que puc, no jo, el meu grup. No? Per tant, Twitter és una manera, doncs, escolta'm, s'ha d'aprofitar, no podem fer escarafalls. No? El que sí que s'han de gestionar és responsablement, perquè, diguéssim, que teclejar 140 caràcters és molt fàcil, però a vegades tenim una responsabilitat perquè hi ha gent que ens escolta, hi ha gent que està interessada en allò que tenim que dir que hem de dir des de la política, i per tant el que no podem és anar amb els dits escalfats tot el dia escrivint el primer que ens passa pel cap. Perquè té repercussió després. Té repercussió. Té repercussió. Sí, sí, bueno, moltíssimes gràcies per haver vingut a la taula política per primera vegada i espero que no sigui l'última. Gràcies a vostè. Fins la pròxima. Molt bé.